Hola, molt bona vesprada. Avui ens hem traslladat fins al jardí de la Casa de Cultura de Gandia, la casa de Marquès de Gozález de Quirós, perquè aquest serà l'escenari, aquest edifici, d'aquesta mateixa vesprada, d'una presentació molt especial. Aquest llibre, Àgueda, Alma de Acero. Eh, un llibre intens, ple de sentiments, que és obra d'Andrés eh, Puig de la Muela. Eh, volem parlar amb l'autor i també amb el contingut. Quin és el missatge? Perquè aquest llibre Àgueda, Alma de Acero, vostès diran, Alma de Acero, em sona, doncs sí, és ese col·lectiu de, de gent de, que va rodant sobre motos i tot sempre amb un objectiu solidari. Volem saber d'on ve Alma de Acero, qui és Àgueda, perquè tot naix amb aquest nom de la xiqueta Àgueda. Eh, no ir de deductes eh, le va a hablar a Melceo autor, porque voy a llegir la contraportada de Aques Libre. Águeda, alma de acero, es la historia real de Águeda, una niña quien con tan solo tres años eh, de vida le diagnosticaron un cáncer al que se enfrentó con un inmenso coraje. Su vida, su ejemplo y sus ganas de luchar orientaron el camino para la creación de una asociación que trabaja por el bienestar de los pequeños. Alma de Acero, i ese es el aquest és l'esperit d'aquest llibre. I ja tenim amb nosaltres els responsables màxims d'aquesta història, tan, de tant de sentiment fort. Andrés Puig, que és l'autor d'Àgueda, Alma de Acero. Andrés, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també s'acompanya Joan Grimar, que és el responsable de comunicació d'Alma de Acero, l'associació Alma de Acero. Joan. Hola de nou. Un plaer estar així sempre. Bueno, tornem a, a parlar, tornem a coincidir així en Telesafor, eh, parlar d'Alma de, Alma de Acero. A queda Alma de Acero, eh, què pretens, què es pretén amb aquest llibre, Andrés? Es pretén eh, diverses coses. Una, que la gent conega eh, per què naix, com naix, quin és el, el, el motiu del naixement d'Almeda de, de de Cero, i es pretén, lògicament, també pues, recaudar fondos per a l'associació per a que continuï lluitant i fent la, la tasca que està fent. Mm. Es pretén també donar a conèixer, donar a conèixer eh, la vida d'una xiqueta que va ser un exemple, jo crec, que de força i, i, i de ganes de lluitar contra una malaltia en la que, a poc a poc hem eh, d'acabar. Eh, jo comentava, Joan, un llibre eh, intens, intens en allò de, del contingut, eh, dels sentiments, de records. Eh, era necessari fer aquest llibre? Sí, eh, era necessari perquè la gent, tot el món, pues, afortunadament, avui en dia ja es coneix, es coneix qui és Alma de Acero, però la gent no sap exactament l'origen d'Alma de Acero. I com sempre han dit, Alma de Acero naix d'una desgràcia, que és eh, Àgueda, i el lo que li passa lo que li passa a la xiqueta és la desgràcia que crea Alma de Acero. Doncs, eh és un llibre intens i, i dur. I per supos dur. Però bueno, era molt necessari escriure, escriure este llibre que que el nostre amic Andrés pues pues bueno, l'ha plasmat espectacularment tal qual que és. Esteu satisfets en el resultat? Ara que no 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 sent. bueno, pues estem molt satisfets, molt emocionats, molt agraïts i, i és, és, crec que és, un del, del és el projecte més gran que Alma de Acero ha, ha fet en la seva, en la seva carrera. Sí. Eh, com ha estat, eh, has dit l'amic Andrés, eh, sí, suposa sí. que ja teniu relació, com ha sorgit aquesta, va ser en una, en una xerraeta, eh, almorzant o passejant, com va sorgir aquest, aquest projecte? Pues eh, la veritat és es que se me va ocórrer a mi no sé quan, ja fa, fa molt de temps, quan vas conèixer a Alma de Cero, quan estava de regidor de participació ciutadana, a partir d'ahir vas conèixer la, la història d'Alma de Cero i una va pegar li voltes al cap fins que un dia em vaig decidir, perquè no és fàcil anar i dir a un pare o a una mare que han perdut a una xiqueta vols que faig un llibre sobre la vida d'ella. Eh, al final em vaig decidir, me'n vaig fer un cafè en ells dos, en el pare i en la mare, li vaig plantejar la idea que no era la que al final l'ha segut, era una altra, si vols ara te la comente, i en seguida em van dir que sí. Jo vaig dir, més s'ha fer un llibre de, de la vida, de, del naixement de de la, cero, de la vida de, de la teua filla, i que acabe en el de, de zero. Em van dir en seguida que sí, i a partir d'ahí pues, ha sigut eh, vora dos anys de fer-me cafè en ells, posar el mòbil en gravació, parlar en ells, riure molt junts, plorar junts, eh, eh, comentar coses junts, i al final pues, el, el resultat és aquest. si vols, el comenta que la primera idea era fer un llibre d'aproximadament eh, 50-70 fulles de, eh, de la vida de la xiqueta i altres tants de, de lo que era Alma de Acero. Eh, pero cuando vas a hablar en él, se me tener que contar que la vida de la chiqueta y toda la cebollita tenía un libre para de ella, Al final es para la de Alma de Acero, pero el libre en sí es toda la, la vida. també prou resumida, per supost, de, de la xiqueta d'Àgueda. Eh, supose que eh, en dos anys de, de treball, perquè vaig a mirar el número exacte de, de pàgines, Eh, són 324 pàgines, sí. clar, en 324 pàgines, Andrés, eh, com es planteja? Perquè una vegada, bueno, ja he acabat de, de fer les entrevistes, eh, les converses, tinc tot el material, eh, quan el planteges a fer un poc la, la distribució, Eh, va ser també costós o tenies molt clara la, la idea? Eh, va ser eh, complicat perquè n'hi moltíssimes coses que, que parlar, moltíssimes anècdotes que, que van contar, moltes situacions i bueno, n'hi ha, ha, que triar, no podies posar-ho tot perquè si no el llibre seria immens. Mm. També n'hi havia un pressupost que tampoc no passar d'ell, tampoc podia fer massa, massa pàgines, però eh, bueno, era una qüestió més de treball diari, de parlar amb ells potser avui, anar-me a casa i escriure durant dues o tres setmanes i tornar a parlar amb ells una altra vegada. Jo anava fer, fent els capítols sols, perquè cada dia sortia un tema de conversar, mm. i després, eh, una vegada acabats tots els capítols, el que vaig fer va ser ordenar el llibre, diguem eh, ha sigut una llavor eh, complicada, però jo crec que el resultat al final, el resultat, quan li el va mostrar a, Rosa i el va llegir, eh, va alçar i em va abraçar i em va dir exacte, era això el que volia i això és, el, és el millor, la millor recompensa que pot tenir un autor. Rosa és la, la mare de La mare, la mare sí. Mm. Eh, clar, Joan, jo suposo que eh, en el resultat, eh, més que satisfets, i el, eh, és el que esperàveu, en el libre o a superarles las expectativas pues bueno eh, yo ya leí chit y y a superar las expectativas pensé que, que es es muy gran es muy gran el trabajo de Andrés con Rosa es la que mejor le podría Rosa y Chiki son es que mejor le podrían haber dicho... ese y China es una historia real semper sen desgraciadamente lo que va a pasar pero tens, quan estàs llegint-lo tens un cúmul de sensacions eh, bones, no tan bones, molts pensaments... Eh, és dur, és dur, però és necessari. Ha superat completament les expectatives que nosaltres teníem, les ha superat, però com creces, sí. Que jo no sé, el fet que eh, teniu molt clar que era una història dura, era reviure com aquell, com aquell que diu esa, pues, la història d'Àgueda, eh, el moment que va dir, que va dir adeu, Eh, però això vos va fer en algun moment quan Andrés vos va plantejar l'opció de fer alguna història a voltant de Teague Alma de Acero de dir no, no volem reviure o des del primer moment ho teniu clar? Va haver algun dubte al respecte? Mira, eh, això per supost era una decisió principalment dels pares. Sí que és cert que, que Alma de Acero naix d'Àgueda, però, però Chiqui és el president d'Alma de, de Acero i Rosa pues, és membre d'Alma de Acero i inclús fundadora eh, era una decisió d'ells. Al màdia de Acero anàvem a apoyar-lo al 100%. Era necessari que la gent coneixera, coneixera per què naix al màdia de Acero, com naix al de Acero i sobretot, perquè això ho van comentar, però la gent no sap exactament quiera Águeda y sobre todo lo que va a pasar Águeda, a lo que va a pasar Águeda a y la Seoah familia era muy importante, para nosotros que la chen sabera, saberá que alma de acero no somos una asociación eh, tal cual que nace de la nada, no, sino es una desgracia, es per un porqué y tiene un objetivo muy claro, muy claro, que es siempre es ayudar, ayudar a chiquet en todo lo que puga. Bueno, entonces eh, era un respete para ellos total y, y eso es un homenaje pues a las comensales de Águeda. eh, pels fundadors, això és 14, 14 persones que inicialment van fundar Alma de Acero per lo que va passar, crear un festival per a recaudar fondos, destinar-los a la residència oncològica infantil de València, eh, de tot el que recaudaren com un agraïment per a lo que és tants bons moments havia passat aquí d'allí, el que l'havien cuidat, el bé que havien tractat a, a, la seva família i sobretot per als xiquets que també convivien allí. és 14 persones, eixos 14 fundadors, fan un event, recauden diners, però, clar, quan acaba i se ven, eh, el Maia Cero està creat. I és una bola que no pot parar. Des del 2010, que es crea, 9 d'octubre del 2010, fins avui en dia. Entonces, sempre, sempre hem apoyat aquesta iniciativa i estem molt orgullosos, molt, molt orgullosos de que això estigui en el carrer i puguem compartir-ho en tot el món. De més, de fet, ja estem tenint moltes reserves per Facebook, moltes reserves, Itàlia, París, eh, una associació contra el càncer de Barcelona, eh, Càdiz, Ciutat Real, tota Espanya, n'hi ha molta gent de tota Espanya que ja ens ha reservat el llibre en por de que s'acabe. Que bo. Eh, seguim parlant, però un breument, eh, Andrés eh, no és un llibre, eh, vull que m'ho aclaris que no és un llibre de drama. Eh, jo, tal vegada podríem dir que és tot el contrari, és un llibre d'espenta, de, de de, espenta, de, de força, perquè estem parlant d'alma d'acero, i l'acer és ben fort. És un llibre un poc de tot, és un llibre un de tot. Eh, és un llibre que el dona, eh, el, diu la realitat, perquè... A moltes voltes en televisió veiem coses de gent cantant o al càncer hi ha que plantar-li cara i a mi em sembla molt bé perquè l'actitud és aquesta. La, l'actitud la, és, és una actitud valenta de cara al càncer perquè el que no pot fer és venir de avall sinó tot el contrari. Però és un llibre real, és un llibre que parla de les situacions que ha passat la xiqueta i la mare, del temps que han estat molts dies, ja ho llegireu, en clíniques i en hospitals i que acaba pues, en un missatge d'esperança, de, de, de dir, bueno, això ha passat, però precisament eh, i lamentablement perquè això ha passat ha nascut una associació que està buscant el benestar de xiquets, que està apoyant que ha donat molts diners per a fer moltes coses grans, com per exemple porta, portar pantalles de plasma a la fe perquè els xiquets que estan eh, incomunicats puguin comunicar-se amb els pares que estan fora de l'habitació no poden entrar. Això és molt gran i això ho ha fet Agueda i això ho ha fet... Alma de acero i tot això és lo que volem reflexionar en el llibre. Bueno, seguim parlant de Águeda Alma de acero. Seguim parlant de Àgueda Alma de acero, obra de Andrés Puig de la Muela, que es conta com va sorgir aquesta associació Alma de acero tan relacionada amb aquesta xiqueta Àgueda. Eh, un llibre que recordem es presenta aquesta mateixa vesprada de divendres a les 830 i mitja, així, en la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de la ciutat de Gandia. Un llibre que està publicat en Uno Editorial i el tenen a la seva disposició. Seguim parlant amb Andrés, autor d'aquest llibre, i amb Joan Grimal, que és responsable de comunicació d'Alma de Acero. Eh, jo volia que em feu referència a la portada, Eh, bueno, hem de dir que eh, així a l'interior n'hi han n'hi han... Eh, fotografies, que així les veiem, n'hi ha algunes fotografies que després anirem mostrant-les, eh, i una d'aquestes fotografies és la pròpia portada. Eh, per què s'ha triat aquesta imatge per a la, per a la portada? Eh, jo crec que és, eh, pot reflectir un poquet que va, del que va tot el llibre, la portada. Aquesta imatge va fer eh, el dia de l'aniversari d'Àgueda, el dia que va complir 9 anys, els andem a demanar, perquè feia que volia poder eh, amaneixer a la platja, van anar... Eh a veure l'amaneixer i aquesta portada en blanc i negre el que vol fer és ressaltar la figura d'Àgueda de, de i donar una, una sensació de la força que ella tenia, que ressurgís la xiqueta en tot el color i en tot el colorit que té tant ella com, com, com la roba que porta sobre la foscor o, o la negra en la que puga haver estat clavat o, o vore sent caminat alguna persona que estigui passant per aquests moments eh, En quina edat va faltar Àgueda, Joan? 9 anys 9 anys va faltar, li ho van detectar quan tenia 3 anyets i des 3 als 9 anys va ser una lluita titànica però, però eh, la força que ella, que ella transmitia a tot el món feia que eh, sa mare, son pare, sa abuela, els amics eh, anaren, anaren cabalgant, cabalgant en, en tots aquests anys dolorosos i molt, i molt durs que, que, que qualsevol persona haverà passat és una, és una situació molt complicada, molt complicada i més quan, quan en una xiqueta tan, tan menudeta li detecten, li detecten un càncer com el que, que li van detectar. Eh, jo voldria, eh, Andrés, que eh, que s'ha de llegir aquest llibre és tot un exemple de, de vida, un saber eh, pues, traure la part positiva eh, del que pot, és un drama en majúscules per a continuar lluitant, per a ajudar altres eh, xiquets i xiquetes que pateixen eh, la malaltia de, de càncer i això és el que està fent Alma de, de Acero. Però jo voldria, Andrés, com a autor que hi llegires eh, algun fragment, breu fragment d'aquest llibre per a reflectir el que era la, la, les ganes que tenia de viure Àgueda, ja, el, el com disfrutava des de la, del seu drama, com disfrutava de cada, de cada moment. Doncs mm. pues si sí, el sembla bé llegiré un, un moment, el final d'un capítol, que és eh, després de la primera intervenció, de la primera vegada que està ella ja en València, en l'hospital, passa molts dies allí, i eh, narre un, un tros de, de quan tornen, la tornada en, en el cotxe de Chiqui per l'autopista, eh, la xiqueta demana a son pare que li posi la seva cançó preferida, que és d'un grup que se també eh, esta vesprada, que és de, de ACDC, i ja tenia la seva cançó preferida des de sempre. Entonces, quan tornaven en el cotxe, li diu, papà, pon mi, pon mi canció i dale caña, dale caña. I el final del capítol és... Eh, quan passa tot això, estaven recuperant la maravillosa sensación de sentirse libres, de poder cantar, gritar, de estar en la calle. Águeda había vuelto a ver el sol y eso era lo único que importaba. Sabían que vendían tiempos difíciles, pero en esos momentos tan solo querían disfrutar del instante, del instante verse libres, sentirse libres y ser felices poniendo kilómetros de por medio, alejándose metro a metro, de la silenciosa clínica que había sido su hogar durante más de un mes y acercándose a toda velocidad a su casa, a sus amigos, a la vida. Este es el final del capítulo 12 y es un momento de, de, de fuerza, de, de alegría, de ganas de vivir, de, de ir de una presó que había estado la, la clínica a capa, capa la libertad, de, de hacer de a toda pastilla y de, de, de tornada a, a casa. Bueno, hem dit que aquest llibre està publicat en Uno Editorial, però suposo que haurà estat necessària eh, pues l'aportació, la col·laboració d'entitats, de, eh, persones que han fet possible este, este llibre, de veritat, Joan? A més, que, que, i m'agrada molt que, que em facis aquesta pregunta, perquè nosaltres l'any passat vam, vam entrar dins d'Obra Social La Caixa, una entitat com, com, com ells, eh, vam anar, li vam plantejar el que estàvem fent, que necessitàvem el que, el que, el que tiraren una maneta per, a, per a editar este, este llibre perquè tu saps que tot, tot val diners. Entonces, eh, Obra Social això a la caixa, en, en, en tot moment va apostar per, per mosatros, no mos ha fer preguntes, no mos ha demanat ningú escrit, que justifiquem res, mos va dir, sí, eh, vos coneguem, esteu dins d'obres Social a la caixa i, i anem a apoyar-vos. D'igual forma, una entitat com l'empresa Dulce Sol, vam anar també en el mateix argument, mira, estem fent això, és un llibre real, està escrit per Andrés Puig i som al mà que... És que és que estem, estem darrere de tot això i ens agradaria que ens ajudareu en el que poguereu. I una entitat de Gandia com és Dulce Sol, una gran entitat com és Dulce Sol, no mos va fer preguntes, no mos va demanar justificacions, es va tirar al ruedo i va dir, per supòs, en, en, en lo que nosaltres pugam anem a apoyar-vos i, bueno, eh, quasi, quasi la meitat de... de del llibre, de l'eixió del llibre, ha sigut gràcies a aquestes dues entitats que en nom de Alma de Acero, de la família d'Andrés Puig i de tota la gent que, que directa, directa i indirectament ha treballat en aquest llibre, li ho agrairem sempre i eternament. Bueno, jo volia fer referència a Andrés, eh, bueno, això està, està distribuït per, per capítols, el, el llibre. El primer és El túnel, con un nudo en el alma, i ens eh, pues es reflecteix un poc com comença de dur. Eh, es pot llegir l'última últim, frase del, del llibre? El temps no <laughs> vaig a dir-te que no. Clar, eh, el llibre acaba, i per enmig, des d'aquest inici, al final passen moltes coses i cal llegir aquest llibre, Eh, el libre acaba. Aquel cuerpecito de niña frágil como el cristal se convirtió, arrastrado por la fuerza de su mente y por el inmenso cariño que dejó entre los que la conocieron, en un alma de acero. Resumen perfecto del que va su suposar a quedar y en qué se ha convertido en alma de acero, ¿no? Resumís ese parágrafo. Sí, yo creo que sí. El libre también comienza hablando de, de el alma ya marchita. Es, Yo volia que començara en el alma i acabara en el alma. Tots els capítols ni ha alguna referència a, a el alma, perquè al final eh jo crec que l'alma és es, on està la pròpia essència de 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 conservar persona, perquè diuen que si, en el corazón no, en el corazón no estan els sentiments, perquè si mi es plantejo el cor i se quede volenta a la a la, la gent que vull cara, no sí, voldré a, en a, algo és etéreo. Clar, jo crec que en, en algo més etéreo i crec que especialment el alma i el nom de l'associació també ho reflecteix totalment, és, és on estan els sentiments i és el que jo volia plasmar. En eixa, en eixa cosa etèria, en la que està tot el, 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 el ser d'una persona. A més, a més que eh, mentre n'hi hagi un, un xiquet, una xiqueta riguent, mentre, mentre això siga viu, perquè el final no és el final, el final d'Àgueda no és el final, Àgueda eh, reencarna en alma de acero, poden dir, i la llum que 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 guia, que guia aquesta associació, eh, sempre sempre eh, anirà cap davant. és per això dic que mentre un xiquet, una xiqueta, mosats puguem ajudar los mosats, puguen riure alma de acero Águeda, sobretot sempre sempre estarà viva. La veritat és que és suplet perquè vosaltres sempre la teniu present, ben presenta Águeda, però clar, és de de d'agrair el fet de que compartiu. Ese esperit amb, amb, la resta, amb tots nosaltres, compartiu el que, el, el, que és el nom, i ja no només el nom, sinó l'alma d'Àgueda, que és el vostre alma i sempre de, de acero. Eh, al principi dius eh, també en el llibre, eh, Andrés, Agueda, Acelia, Eugenia, que me ensenyaron que morir no és perder la batalla, també una frase. Resumen perfecte, titular. Jo crec que ho resumís també perfectament, Àgueda és Celia és ma mare, que va faltar fa 42 anys, també de càncer, i Eugènia, la meva cunyà, que va faltar fa ara, bueno, va faltar a principi d'any, en maig. Eh, I ells m'han ensenyat les tres, perquè que estan tots els dies presents en, en tot el que faig, i això vol dir que no han perdut ninguna batalla, tot el contrari, han guanyat una batalla que és la de l'eternitat. Perfecte, eh, moltíssimes gràcies. Primera, per fer aquest llibre, segona, per, per atendre's a, si a Teresa Fort, per compartir aquesta, aquesta creació literària eh, que té molt d'esperit i sempre esperit eh, ben fort, de acero. Eh, perquè suposo que en més d'un moment eh, me paro, trago saliva i continuo. Ja, de més de veritat. Eh, jo crec que compartíem, compartíem, esta matí en el cafè, en, en el cafè tot això i, i sí que durant tot el llibre eh, plores, rius el nuc el tens en la gola, tragues saliva, tires sabanes a que l'acabes i quan acabes el llibre és el que estàvem parlant és un ressorgir, és una llum, la llum sempre està ahí, per això li recomana a tot el món, és un èxit i bueno, els esperem a tots esta nit en, en, així, en la casa de la Marquesa a les vuit i mitja. Una muntanya russa de sentiments, podríem dir. Àgueda, alma de acero. Recorden que aquesta vesprada, a les 8 i mitja de divendres d'avui, es presenta així sí, a la Casa de Cultura aquest llibre. Tot un exemple de lluita i de com es pot aprofitar una situació lamentable per a mantenir viva aquesta persona, en aquest cas Àgueda, i fer, la veritat, un treball encomiable, eh, envejable, que és el d'Alma de Acero, que continua en aquest esperit solidari. Eh, moltes gràcies, Andrés Puig, com a autor del llibre, per compartir aquest moment amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per donar nos la possibilitat de que més gent conega aquest projecte. Joan Grimal, un plaer de nou parlar amb, amb vosaltres, amb tu com a representant d'Alma de Acero. Eh, sabeu que així teniu les portes obertes, tot el que teniu entre mans, eh, ho contarem de seguida, si vosaltres ens deixeu. Per ja, supost, sempre és un honor estar aquí. Moltes gràcies. gràcies. Recorden, a les 8 i mitja d'aquesta vesprada de divendres, si estan veient el programa en directe, eh, si fan alguna repetició, vagin a la primera llibreria que troben i busquen aquest llibre, Agueda Alma de Acero, en uno editorial. És un poc la història que volíem contar-los avui, la història d'Àgueda, que és l'inici de la història d'Alma de Acero, una associació de la qual hem parlat més de quatre vegades així en el programa de Telesafor, i avui tornem a parlar gràcies a aquest llibre d'Andrés Puig. Fins així, el magazín d'avui. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim magazín. Així a Telesafor. La imatge és molt important i tots aquells que treballem en televisió ho sabem eh, bona cosa perquè en televisió és important el contingut i en el magasí de Telesafor treballem dia rere dia per oferir-los continguts interessants en dels aspectes socials, culturals, que desperten el seu interès. Però, com dèiem, en televisió és important la imatge i saben qui s'encarrega de vestir-nos cada dia al magasí de Telesafor? Doncs els membres de l'equip de Dimendi i Tere5, botigues que poden trobar al carrer Major de Gandia número 34. Així poden trobar tot el que busquen en qüestió de moda i també les millors marques, així, en Dimendi i Tere5. A més, també l'aparcament es pot eixir gratuït si venen així a comprar. A l'hora de realitzar la seva compra, tan sols han de demanar el tíquet per als aparcaments públics del Prado i del centre històric. Així és que, ja saben, no peguem més voltes i si volen moda i roba de qualitat, Dimendi i TN5 al carrer major de Gandia número 34.